Pues va. Bon vespre. Avui fem la presentació dels pressupostos participats 2019. Enguany serà el tercer any que fem aquesta proposta. Augmentem 5.000 euros més que l'any passat, per tant posem a disposició dels ciutadans i ciutadanes 35.000 euros a decidir. Nosaltres seguim creient en aquesta proposta, és una proposta que participa molta gent, vota molta gent, sempre rebem propostes molt interessants i ara ho veureu. Jo dono la paraula a en Dani Tarragó, que és qui ens ajuda en tot aquest procés de les votacions, dels tallers, de tota la moguda que representa aquests tallers participatius. D'acord? Pues venga, som. Gràcies, Quim. Dues coses. La primera, farem una breu... Jo crec que aquestes sessions, malgrat hi hagi pugui haver més o menys gent, jo crec que són necessàries bàsicament perquè estem fent un exercici de transparència, no? I a més farem un exercici de creació de propostes col·lectives, perquè aquests processos permeten a la gent a títol individual fer propostes, correcte, però no és el mateix fer una proposta des de la solitud del meu despatx, no?, que fer-la, diguéssim, conjuntament amb altres persones que tenen altres visions, altres perspectives del municipi, que entre tots ens enriquim i que podem pensar més enllà del que serien els purs interessos individuals. Bé, per tant, és una sessió, diguéssim, de transparència, d'explicació de com anirà aquest procés i de formulació de propostes col·lectives. És la tercera edició que ho fem, i repetim que és un exercici d'aprofundiment democràtic, perquè sou vosaltres qui proposeu, sou vosaltres qui trieu les propostes que van a votació final i sou vosaltres qui al final acabeu votant i decidint quines són les propostes que s'executaran. Per fer una mica de repàs del que s'ha fet, la primera edició, fixeu-vos que hem anat incrementant la partida, vam començar amb 25.000, la segona edició eren 30.000, aquesta edició són 35.000. La primera edició, amb aquests 25.000 euros, bé, al final, si em deixa això passar, al final les propostes que van acabar sent escollides van ser els arbres pel camí per anar al CAP, la font a l'exterior de l'escola i la llar d'infants i la millora de les condicions de les gàbies dels animals acollits. Tot això ja està fet, de fet, aquí podeu veure el camí amb els arbres, aquí la font i aquí la gàbia, això és de l'any 2017, per tant està fet de llarg. I aquest és el del 2018, el de l'any passat, que era la segona edició, escollíem, o sigui, teníem poder de decisió sobre 30.000 euros i van guanyar les següents propostes. Una de les propostes guanyadores era l'acondicionament interior de l'espai jove, i bé, ja ho estem començant a fer, això és una cuina industrial que s'instal·larà. L'altra és el camí segur a Sant Dalmai, al riu Unyà, que això ja està fet, i aquí hi ha les fotos que ho acrediten. Després tenim acondicionaments exteriors a l'espai jove, de fet va ser un procés on els joves van participar molt activament, no només en l'elaboració de propostes, sinó també en la fase final de votació, i que per tant van aconseguir col·lectivament poder que els seus projectes es tiressin endavant, no? Això consistia en la col·locació d'aquesta cistella de bàsquet i amb la compra d'una barbacoa exterior en condicions. I després hi havia una altra proposta que va guanyar l'any passat, que era una que es titulava Evitar accidents i que bàsicament feia referència a la senyalització dels obstacles que hi ha a les carreteres locals per precisament, si us hi fixeu, això no ho veuen els cotxes i si creix molt la vegetació doncs es poden estimbar, i ja s'ha començat a fer, no està del tot acabat, però està en procés d'execució, i fixeu que el que s'està fent és posar aquests pivots precisament perquè quan creixi la vegetació, per molt que creixi, els cotxes vegin que allà hi ha un obstacle i que per tant no poden apurar, perquè si no això els hi perjudicaria, no? En tot cas, dades de participació pel que fa a la votació final. Penseu que això és un procés que primer rebem propostes, després es filtren, després de les filtrades la gent decideix quines passen a la votació final i finalment es vota. Bé, doncs les dades de votació dels pressupostos de l'any passat, vam arribar al 12,7%, van votar 332 persones, tenen dret a votar la gent de 16 i més anys, per això
És a dir, per això és més difícil que el percentatge de participació augmenti. Si el cens fos de 18 i més aquest 12 en comptes de 12 seria 16 o 17, perquè quan hi ha més gent més difícil és pujar el percentatge. Algú li pot semblar poc, però és veritat que la mitjana de participació dels processos d'aquestes característiques que es fan arreu de Catalunya està al 5% aproximadament, per tant estem a més del doble. Jo crec que és un èxit i pot... ja sé, que 12,7 és molt poc. Bueno, tampoc... També és veritat que, són, com es diu sempre, el dret a manifestació s'exerceix manifestant-se, el dret a participació s'exerceix participant i el aconseguir un percentatge de participació més alt s'aconsegueix insistint. Per tant, de fet, aquest percentatge és més elevat que en la primera edició, per tant, anem amb la bona línia i, sincerament, en un municipi de uns 3.000 habitants que no hi arriba, que 332 persones votin i rebre 141 propostes, que és el que vam rebre l'any passat, bueno, digueu-me quin procés de participació hi ha similar que aconsegueixi aglutinar una quantitat tan important de gent. No? De totes maneres, l'important no és tant la quantitat tampoc, sinó la qualitat de les propostes, que és allò que finalment acaba transformant el territori. Aquest any decidim 35.000 euros i, de fet, a mi m'agradaria també, tots aquests exemples que hem posat, si us hi fixeu, el que fan és incidir en la transformació del territori, és a dir, això no és un procés que diguis, bueno, doncs té un impacte relatiu, perquè sí, pensem i fem coses i planifiquem, però no veiem uns resultats, diguéssim, a curt termini, aquí sí, és a dir, aquí estem passejant pel poble i estem dient, això ho hem fet, no, això està així perquè ho hem fet nosaltres, això està així perquè ho hem decidit nosaltres, per tant, aquests processos no només tenen la intenció de participar per aprofundir en la democràcia des d'un punt de vista filosòfic, sinó que tenen la intenció de transformar el territori en una direcció determinada en el sentit de dir què faríeu vosaltres amb aquesta quantitat de diners per millorar les condicions de vida del municipi. No? Bé, aquest any decidim 35.000 euros, es podran fer propostes de l'11 al 31 de març a través dels tríptics que rebreu a casa vostra i de les urnes, és a dir, rebre un tríptic on s'explica el procés i a més en el mateix tríptic es pot ja, diguéssim, fer propostes. I aquestes propostes, en aquest tríptic, hem instal·lat tota una sèrie d'urnes perquè en el tríptic el pugueu deixar en les urnes que hi haurà a l'Ajuntament, a la Biblioteca, l'Espai Jove, el CAP, l'Estanc, Can Marcel, Can Berto, la Farmàcia, les Corrosos, el Madrenys i el Bar Pavelló del pavelló del Pilubí, però també es poden fer propostes mitjançant una pàgina web que hem creat especialment per l'ocasió, que cada any ho fem, que és aquesta d'aquí, que és pressupostosparticipats.vilobidunya.cat. Aquesta és la pàgina web, si us hi fixeu aquí, el primer ja que us surt, a part de que us podeu informar de manera detallada les fases del procés, de què decidim, de qui pot fer propostes, de quin tipus de propostes es poden fer, directament si cliqueu aquí a fer la teva proposta, doncs us surt directament ja el qüestionari amb tots els camps que heu d'emplenar per poder-la presentar. Per tant, des del punt de vista de la facilitat perquè la gent pugui fer propostes, doncs tot del món, i de fet la gent ja ho sap, està molt acostumada i participa molt online, no només votant, sinó també fent propostes. No? I la idea també és que avui fem una petita pensada, una mica de brainstorming per entre nosaltres doncs crear 2, 3, 4 propostes amb visió de municipi, no? Retroalimentant-nos entre nosaltres en comptes de fer-ho la solitud, com deia abans, de casa meva o del meu despatx. No? Una cosa important que és que cada butlleta o a cada qüestionari que es faci per internet una proposta, no patiu que hi ha butlletes per tothom, no hi haurà restricció de butlletes ni hi haurà d'haver contraband de butlletes perquè al costat de cada una de les urnes hi hauran butlletes, per tant no hi haurà problema per això. Si algú vol fer més d'una proposta pot fer-ho, es poden fer les propostes que us donin la gana, no hi ha restricció a l'hora de presentar propostes. No és allò un ciutadà una proposta, un ciutadà una proposta, no. Jo si tinc 3 propostes, doncs agafo 3 tríptics o empleno 3 vegades el qüestionari per internet. Sí que és veritat que les propostes han de complir una sèrie de característiques que cada any més o menys són les mateixes.
passa que cada any intentem explicar-ho millor, no? És a dir, hi han les inversions, i una inversió és tot allò que es pot adquirir o es pot construir. Què vol dir això? Doncs tot lo relacionat amb el tema d'equipaments municipals és una inversió. Tot allò relacionat amb la millora d'espais públics i que faci referència a zones verdes, parcs, carrers, places, enllumenats, senyalització, accessibilitat, tot això és inversió. I l'adquisició, evidentment, de mobiliari urbà, així com de béns materials o tecnologies d'ús públic, per exemple, que sigui material informàtic per a la biblioteca o instal·lació de plaques solars per millorar l'eficiència energètica dels edificis municipals o la construcció d'energies renovables, etc. etc. És a dir, és un concepte això d'inversió molt ampli. Però no només han de ser inversions, sinó que a més han de ser inversions que no suposin la contractació de nou personal, és a dir, per exemple, jo puc proposar que l'Ajuntament de Vilobí compri un autobús per connectar els diferents nuclis. No? Bé, comprar l'autobús sí que és una inversió, però aquest autobús, perquè funcioni, l'ha de conduir algú. I que condueixi algú l'autobús vol dir contractació de personal nou. Per tant, aquesta proposta quedaria descartada. També han de complir una sèrie de normes que són competència municipal, si no l'Ajuntament no hi pot actuar, han de donar resposta a una necessitat concreta, que vol dir que no podem dir banalitats que no concretin absolutament res, perquè dir una banalitat o dir una cosa excessivament abstracta no és una cosa concreta, per tant quedarien descartades, han de ser tècnica i econòmicament viables, han de ser legals, no poden contradir els plans municipals aprovats, no poden ser subvencions, és a dir, no pot ser que vingui una entitat i digui vull aquests 35.000 euros per la meva entitat, no, això no pot ser. I cap proposta pot cobrar els 35.000 euros, que és la quantitat màxima que tenim assignada. Algú pot dir, bueno, és que jo no sé ben bé si aquesta idea que jo tinc o aquesta proposta que jo tinc és realment o no una inversió, no sé si és de competència municipal, no sé si és tècnicament o econòmicament viable, és que no ho heu de saber. En tot cas, això us dona una certa perspectiva d'un tipus de coses que es poden fer, de les quals ja segurament teniu alguna pensada que ja directament està descartada perquè no compleix algun d'aquests criteris. Però vosaltres no heu de saber si els compleix o no. Vosaltres feu la proposta. Ja l'Ajuntament el que farà després és tècnicament mirar la viabilitat de la mateixa o no. Per tant, vosaltres ni heu de saber si és legal o si no és legal, però en tot cas, per exemple, aquests criteris ja ens fan pensar que no podem proposar la creació d'un camp de futbol, per exemple, perquè no val 35.000 euros un camp de futbol. Per tant, ja ens acoten determinades coses. Ara, si tenim dubtes, nosaltres proposem i després ja ho filtrarem. Perquè la primera fase, que és aquesta que va precisament de l'11 al 31 de març, que és, senyors, a través d'aquests mitjans, senyors i senyores, facin propostes. Bé, una vegada arribi el dia 31 de març, recollirem totes les propostes i tècnicament les analitzarem, i per tant les que no s'ajustin a les condicions quedaran descartades. Les propostes que rebem les posarem en tres categories: les vàlides, és a dir, compleixen totes les característiques; les descartades, no compleixen alguna o algunes de les característiques i explicarem per què, és a dir, mira, aquesta proposta doncs no és una inversió o val més de 35.000, és a dir, explicarem el per què. I un altre calaix de propostes ja previstes. Aquestes propostes ja previstes, en tot cas, l'Ajuntament el que fa és dir és que això que està proposant aquest ciutadà o ciutadana ja ho tenia jo previst i per tant no destinaré ni un duro als pressupostos participatius per fer una cosa que jo ja tenia prevista. Per tant, això és un exercici d'honestitat per part de l'Ajuntament, que el que podria fer és dir no, tira, ja ho teníem previst però gastem pasta dels pressupostos participatius. Doncs no, i explicarem, doncs aquesta proposta no gastarem un duro perquè ja la farem igualment. Una vegada haguem fet aquesta classificació, agafarem les propostes vàlides i d'aquestes propostes vàlides en triarem 10. És a dir, imagineu que rebem 100 propostes, d'aquestes 100 propostes 50 són vàlides. Bé, però clar, no podem votar 50 propostes. Bueno, sí que podríem, de poder es pot fer tot, però si posem a votació 50 propostes, qui es llegirà 50 propostes? Ningú. Per tant, l'exercici de votació no serà fruit d'una meditació i d'una comparació entre quina és millor i quina és pitjor, sinó que serà un comportament més aviat gregari de que algú m'haurà dit que haig de votar aquella o l'altra. No? Per tant, volem que les 10 propostes que passin a votació final realment la gent se les llegeixi, se les miri. A més, són descripcions molt, molt fàcils, és un títol amb una descripció molt curta i amb el pressupost. Per tant, és molt fàcil, molt intuitiu. Em sembla que 10 és un número raonable. Per tant, amb aquestes 50 hipotètiques propostes vàlides que tinguem, farem un taller i el que farem és col·lectivament puntuar totes aquestes 50 propostes i les 10 que tinguin una puntuació més alta seran les que aniran a la votació final. De fet, en el mateix taller, que és un exercici molt divertit, sortirem ja sabent quines són les 10 que passaran a la fase final de votació. I finalment,
els serveis tècnics agafaran un altre cop aquestes 10 propostes i ara sí les pressupostaran, les pressupostaran més al detall. I a partir d'aquí el que farem és crear una plataforma online i enviar-vos una butlleta de votació casa per casa i podran votar totes les persones de 16 i més anys empadronades al municipi. I es podrà votar online a través d'una plataforma que és molt fàcil i molt intuïtiva. Només heu de posar el DNI i la data de naixement, punto. Ni us heu de registrar, ni us heu de donar d'alta de res, per tant serà molt fàcil votar. És una qüestió fins i tot que si teniu més o menys clar, en feu un vistazo, tal, en 2 minuts està fet, és que no té més. Per tant, us convidem a fer-ho també per internet, tot i que ho podreu fer també amb una butlleta que us enviarem casa per casa i després dipositar-la en unes urnes que distribuem als diferents llocs del municipi. Finalment, quina proposta guanyarà o quines propostes guanyaran? Bé, segur la proposta més votada. La proposta més votada segur que s'executa, seguríssim. Perquè imagineu que la proposta més votada val 35.000, vale, doncs ja està, s'acaba el pressupost. Proposta més votada, 35.000. Bé, imagineu que la proposta més votada val 10.000 i la segona val 30.000. Doncs la segona no pot passar. La segona no pot passar perquè 10.000 més 30.000 són 40.000 i el pressupost és 35.000. Per tant, la proposta més votada es farà segur i després la resta de propostes més votades, sempre i quan la suma total no superi els 35.000 euros. I això és tot, bàsicament això és tot. En tot cas, ara el que farem és, ràpidament, a més tenim tentempié, tenim tentempié per estar-nos aquí l'estona, si voleu. Per tant, del que es tracta una mica és de posar-nos, doncs ens posarem en un mateix grup i ho farem tots plegats, i pensar col·lectivament quines 3, 4, 5 propostes ens acudeixen per poder, ja que entrin directament en el procés. No? De fet, les propostes que estan elaborades de forma col·lectiva, en el taller, quan fem el taller on escollim les 10 que passaran a la votació final, si de les que hem d'escollir n'hi ha algunes que s'han creat en el taller participatiu, doncs tindran una menció especial en el sentit de dir, ei, tingueu en compte que aquesta ha estat elaborada des del punt de vista col·laboratiu i que per tant feu un esforç de puntuar-la més alt. Això se'ls dirà a tota la gent que faci aquest exercici de priorització. Per tant, jo crec que és una cosa important. I ja, he trobat un vídeo a l'APM, que ja l'ha vist, aquesta senyora ja l'ha vist, són 3 segons, però és tot el contrari del que no hem de fer avui quan elaborem propostes, que és això. Són 3 segons, i és molt ràpid, però bàsicament és això. A mi me parece todo bien, porque como yo vivo en la otra punta... Sí, a mí me parece todo bien. Porque como yo vivo en la otra punta, pues proponga lo que les dé la gana, porque a mí no me afecta un carajo, ¿no? Pues todo lo contrario de eso, es lo que hemos de intentar fer ahora. En todo caso, lo que haremos es muy... Es buenísimo este hombre, ¿sí o no? Es buenísimo este hombre. Yo soy fan de este hombre. Sobretot per explicar el que no s'ha de fer. Us donaré aquestes fitxes, són 3 fitxes, que posa proposta 1, proposta 2 i proposta 3. De fet, us en puc donar més si ens acudeixen més propostes. L'únic que s'ha de fer és que col·lectivament, entre tots, identifiquem el problema que volem resoldre, proposem una solució, li donem un títol, escolta'm, tal, el descrivim una mica, li fem una petita descripció de què vol dir aquella cosa que estem volent solucionar i que posem en lloc del municipi on s'hauria de dur a terme l'actuació. No? Per tant, si us sembla bé, sense més dilacions, ens posem en grup i comencem a donar el coco. ¿Vale? Sí? En aquesta, a la taula que més ràbia us faci, és igual. I ho fem en aquestes dates. No, que sí. Associacions... Bueno, un pla, això ja et fan... En els tanatoris? No, però si tu vas al poble perquè ha de ser una iglesia. Bueno, però cada poble té un poble. Imagina't que cada poble és vital. Sí, i tant que es casa. Per anar al teatre. Jo m'hi vaig casar. Per anar al teatre, per anar al pavelló.
Això, ja, demano. Però si un dia... Jo crec que això ja és. No hi ha... Aquí també, eh? Fem noms de dones, que penso que no hi ha cap nom de dona en tot el poble. Bueno. Molt important des de la crosa que en té res, n'hi ha poc. No, això també havíem vist com estan del mar. On era, que aviat haurem d'anar nosaltres amb aquests... Sí. Res a concretar. En les voreres, com he descarregat a Can Ginesta, podrem passar, ai, a Can Vista Prima, podrem passar. Aquest és un tema, aquest és un tema. Això val molt més, eh? Sí. Vale. Bueno, per fer-ho bé. Tu hi posar l'allumenat de públic fet d'aquí. Ja hi va sortir. Va quedar finalista. Escolta, posem aquesta. Posem... Ja has d'escriure aquí. Quin has dit? Passa per davant de la benzina. Passa passejant, oi? Va cap a cap darrer. Sí. No, això tenim encarrelat. O què? Això... De Domunyà? A la depuradora de Sant Domènec. Ah, bueno. Però és competència de l'ACA. Va, això... I ho ha sigut de fer l'ACA. No, de depuradora no, però el bosc de Riu sí, no? Sí. És de l'espai d'home. Hi ha una proposta, llavors... Sí, ara, per exemple, fa... Si has passat... Que et digués... Estaven els municipals abans. Ah, i el pis de l'altre ja. Perquè hi van fer millorar la salut. Jo vaig fer-ho quan vaig fer el bosc de Ribera. Hi van fer i urbanitzacions. Sí. Ja? Penso que estaria bé. Però un col·legi. Bé, anar a la plaça, un lloc que la gent hi passi i que s'acostumi a veure-ho allà. Espai publicitari, per posar publicitat. Sí, particulars. Un espai per poder fer, més que publicitat, informació de les associacions. A mi només sap que jo vivo a l'altra punta. Bueno, ja està. Sí, està explicat. Escolta, has acabat una mica de cara, eh? No, de cara no, eh? Sí, sí, jo no hi soc. No, té molts segons, va. Que a casa no saben que som aquí, eh? No ens gravis, que a casa no saben. A casa meva sí, hi havia plor. El nivell de concreció molt alt ens pot portar a no ser... Clar, per seguretat està bé. Que sigui ciutadà, perquè els tècnics després diuen, va, el ciutadà vol arreglar aquest problema, però amb la proposta que està fent no l'arregla, per tant... Ells també pensen i complementen i milloren i canvien les propostes, per tant... Què us recordes? Són els que hi ha allà els pisos, no? I van teatre, eh? I van metre cultura, eh? Sí, els salits és anar mai, això ja no però brena... Ho vaig tirar a terra, eh? Ah, el forn ja no hi és. No, el forn no hi és. Estima, perquè... El pas té un forn, eh? Un poc petit, eh? A dins, i poc costat, el que va costar tirar-ho a terra. I la sabateria.